Aneu-vos a la cuina a gratar el coll del gat, que aquí som homes i aquí diem el que volem. Fa gràcia que aquestes hores ens atrapin les faldilles per si bevem o si cantem la mare. L'heu vist ben bé, no sé quin any li pica. Què feu, parada? Que no em sentiu? Aneu-vos-en, va, Claudi! Deixa'l estar. No et moguis. Fins jo ballaré amb la Salvadora. Molt bé. Avui s'ha de ballar, vinga. Avi, no corris, no corris. Què vols dir, que vas massa feixuga? Ai, que ets bons. Ui, la Rosa com s'hi desfà. Quina parella. Eh, ara tu i jo. Som-hi. Vinga, vinga, la Rufi, la Rufi. Balla. Ai, Rufi, no m'estrenyis tant! Però si això és la bola! Quin morenell més gras! Els seus anys ja quatre vegades! Me'n recordo del ball que vas ballar-hi i dels ulls que hi posava. Deixa-ho córrer. Sí, ja tens raó. I ja teniu pell les dones. Després dels clors, després de tot l'escàndol, el mascle fuig, la guiu les queda sola, veu un enze de Banyuls que compra i paga, sorra al damunt i engega la tenora que no està res. Ja teniu pell, les dones. I tu què saps? Perdona'm, Caterina. N'hi ha el que es compta per tot arreu. Que va per mi? Bé, ho sembla. Mira, cunyada, jo no hi tinc cap culpa si tu i ella vau venir al món per la mateixa porta. Però tindria culpa si sent meva com ara ho és, jo consentís encara que ella anés del bracet amb una dona que fa parlar tothom. Però és possible. Jo sóc franc. Jo no sóc com tots aquests altres, que al teu davant et van amb sucamulla i t'estiren de la pell al teu darrere. No em facis parlar més. I tu segueix-me. O passa al meu davant, fes-ho com vulguis.